Gràcies, Pablo. El Barber de Sevilla és l'òpera més famosa de Rossini i potser l'òpera bufa més popular de la història de l'òpera. L'acció ens situa a Sevilla, on trobem el comte d'Almaviva, que està enamorat de la jove Rosina. Però aquests dos joves amants tenen un problema, i és que Rosina viu totalment tancada dins de casa pel seu tutor, Don Bartolo, que en realitat el que vol és casar-se amb Rosina per així obtenir els diners que ella té en dot. Per aconseguir que aquest amor es realitzi, el comte d'Almaviva tindrà l'ajuda de Fígaro, el famós barber de Sevilla que dona nom a l'òpera. Aleshores aquí es concatena una trama de farses en la que amb astúcia intentaran introduir-se dins de casa de Bartolo per poder parlar amb Rosina i posar-se d'acord per fugir. Per acabar, Fígaro i el comte han aconseguit la clau del balcó de la casa de Rosina i són sorpresos per Don Bartolo i tothom. En aquell moment, el comte d'Almaviva revela la seva veritable identitat. No és l'estudiant pobre que Rosina es pensava, no és un soldat, no és un mestre de música, és un gran d'Espanya que està disposat a casar-se amb Rosina per amor, això sí, renunciant a la seva dot. I això serà el que convencerà el doctor Bartolo a consentir aquest matrimoni entre els dos joves amants. Com no, és una òpera bufa, hi ha un lieto fine, un final feliç i una música que així ho expressa.